abecedari a l'inrevés. La meva xicota andalusa, que sempre diu: «Fi, Ferran, que això és d'ací». Z-Y. Es compra un cotxe espacial. Espacial, en anglès, és la lletra X. Alguns haureu vist la saga X-Men, homes espacials. Un Volkswagen, en aquest cas, W baixa, B baixa. Treballa de repartidora a UPS. Tots haureu vist aquestes cases de repartidors amb el cotxe negre, l'escut daurat, però és una sucursal d'UPS. De fet, no és UPS, sinó que és UTS. Treballa de repartidora a UTS. Li ha tocat el recupón, no el cuponazo, no, el recupón de l'11. RQPON. Té molta llet. Llet vol dir també sort, volia dir, i en anglès milk, M-L-K. I dos grans amics, en Gic i en Fede. Aquesta és la més difícil, però Gic i Fede. J-I-H-G-F-E-D. Li agrada molt la ceba. C-B-A. Doncs fins aquí la manera d'aprendre's l'abecedari a l'inrevés en 5 minuts.